Intramurs naix, en paraules dels organitzadors, amb el propòsit de donar una solució a la comunitat d'artistes davant de la crisi cultural que s'havia instaurat a la nostra ciutat. Una proposta viable des de la col·laboració i la participació de la comunitat d'artistes, els veïns, els comerços, l'empresa privada i l'administració pública. Este nou plantejament d'art urbà sorgeix com a alternativa de visibilització a propostes artístiques i culturals que no tenien cabuda en esquemes culturals tradicionals i amb la pretensió de tornar a generar el teixit cultural perdut, donant la veu a tots els agents socials i culturals. Enguany serà la tercera edició. L'edició de 2015 va comptar amb la participació de quasi 400 artistes de diferents disciplines i amb un càlcul de més de 40.000 visites. Reconeixement al col·lectiu Intramurs per la seva aposta per la revitalització cultural de Ciutat Vella. Arreplega el reconeixement Sàlvia Ferrer Bullosa. Por favor.